Sí, a l'hora del dia també hi ha una pregunta sobre els Premis FEM. Sí, en relació als Premis FEM, que ja ho vam posar de manifest a la comissió informativa, d'alguna manera el que estem preguntant és que ens aclarin, perquè nosaltres a la comissió informativa que es va fer en anterioritat a la presentació d'aquests premis, ja vam posar sobre la taula una sèrie de situacions que veiem com certes irregularitats en el sentit de, que podien portar problemàtiques. Un era la rapidesa amb la que s'havia de fer, que no permetia que les entitats en tinguessin coneixement de les bases d'aquests premis, de com pogués ser competitius, i les altres és com s'havia constituït el jurat, no? Quins criteris de constitució del jurat, entre d'altres coses. La comissió informativa ja vam donar la nostra opinió, ens van dir que hi havia possibilitats de poder redreçar aquesta situació, però el cert és que quan es va fer la presentació per les entitats del tercer sector d'aquests premis, són premis interessants, que es van fer a proposta nostra del municipal de Convergència i Unió en aquell moment, van veure aquestes situacions, diguem, poc formals o encara continuaven. El que veiem és que al final gairebé no li donarà temps a competir a la majoria d'entitats del tercer sector i que creiem que hi haurà una certa imparcialitat o parcialitat, millor dir, a l'hora d'otorgar els premis de la manera en com s'han constituït. D'acord, moltes gràcies.